Aquesta temporada, el Dosos Amunt entra a plaça. Cada setmana visitem les poblacions més destacades del calendari casteller. Recuperem els millors moments que s'hi han viscut. Repassem l'actualitat més destacada que generen les colles i coneixem, en primera persona, els seus protagonistes. Cada setmana, Dosos Amunt, des de les places més castelleres.